L'Institut Alcalamot ha estat seleccionat finalista al Premi Ensenyament que cada any atorga la Fundació Cercle d'Economia. L'objectiu d'aquest premi és donar reconeixement i suport a projectes emprenedors que fomenten el canvi, la iniciativa, la innovació i la millora en la qualitat de l'educació, uns aspectes que el jurat valora molt positivament en el projecte presentat per Alcalamot. El proper dimarts se sabrà si l'Institut Cabanenc obté finalment el premi, el primer o el segon d'aquest concurs, dotats amb 25.000 i 15.000 euros respectivament. El Premi Ensenyament de la Fundació Cercle d'Economia vol reconèixer i impulsar aquelles iniciatives que des dels centres educatius projecten els talents del seu entorn al món. En aquest sentit, es premien escoles, instituts, mestres o professors que siguin els protagonistes en millores educatives exemplars per la resta de centres educatius. El Premi Ensenyament arriba enguany a la 4ª edició, en la que ha participat l'Institut Alcalamot amb un projecte en el que explica la transformació del centre educatiu en els últims 6 anys. Com d'un centre que tenia una imatge real una mica negativa i que no acompanyaven els resultats, de quina manera hem anat transformant a través del projecte de qualitat i del projecte d'autonomia i de tot allò que hem fet i farcit i de l'esforç de la dinàmica del claustre, aconseguir a poc un canvi d'imatge, uns millors resultats, fins ara mateix que estem en una situació que considerem molt bona, d'on venim, i que encara ens queda marge de millora, això està clar. D'entre tots els participants que opten al Premi Ensenyament, l'Institut Alcalamot ha estat seleccionat un dels 5 finalistes. El centre educatiu cabanenc haurà de competir amb altres escoles i instituts de l'Hospitalet de Llobregat, Esparreguera i Santa Eulàlia de Riuprimer. És un premi molt important el que pot donar el Cercle d'Economia, i si ho fa el Cercle d'Economia, se fixa en nosaltres, pels mitjans que sigui, ens diu que ens presentin, acabem finalistes, simplement per això ja és un reconeixement molt important extern al municipi, que això dona molta més validesa a tot el procés de canvi que ha hagut dins del centre i en el nostre entorn. Si a més aconseguim el premi, que és significatiu econòmic.